Tothom té un podcast i Mediacat també, sí. El panorama comunicatiu dels podcasts en català fa temps que està en bona forma. Hi ha cada cop més propostes en formats diferents i sobre continguts diversos. El món dels podcasts ha crescut molt en els últims anys i alguns s'han arribat a convertir en referents del format. És el que ha passat amb Gent de Merda, que aquest mes de desembre han decidit tancar etapa i posar punt i final després de 7 temporades. Per parlar de tot plegat aquest mes de l'Observatori, el podcast de Mediacat, volem parlar de Gent de Merda i de què ha suposat aquest projecte pel món dels podcasts. Per això entrevistarem a la Clàudia Rius, una de les 4 integrants d'aquest projecte. Aquest és el 34è episodi de l'Observatori, el podcast de Mediacat impulsat pel grup de periodistes Ramon Bernils, un espai on cada mes tractem qüestions d'actualitat vinculades amb el periodisme i la comunicació. Soc la Carme Verdoi i això és l'Observatori. Comencem! L'Observatori, el podcast de Mediacat. El podcast Gent de Merda ha posat punt i final aquest mes de desembre 7 temporades de programa. Durant aquests anys, les comunicadores Clàudia Rius, Paula Carreras, Rita Roig i Ofèlia Carbonell han entrevistat un munt de gent, han fet 250 programes i han aconseguit crear una manera de comunicar amb segell propi que ha convertit Gent de Merda en un referent al món del podcast. Per parlar de tot plegat, avui a l'Observatori, al podcast de Mediacat, saludem a la Clàudia Rius. Benvinguda, moltes gràcies. Moltes gràcies per convidar-me. Aquest mes de desembre, ho dèiem, no? Heu fet aquest últim programa, últim episodi de Gent de Merda, el número 250. Déu-n'hi-do. Plegueu, per tant, doncs, després de 250 programes, 7 anys, moltes coses. Però per què decidiu posar aquest punt i final ara, a finals de 2025? Doncs és un punt i final que en realitat ve donat per moltes petites coses que crec que en part passen per fer-se gran d'alguna manera. Vam començar el podcast això fa 6-7 anys, sent molt joves, i ens hem anat fent grans amb el projecte, les nostres vides respectives han anat canviant i allò que vas veient que Gent de Merda sempre t'acompanya, però arriba un moment on no és tan fàcil que Gent de Merda t'acompanyi, on costa més trobar el moment per quedar, on potser prioritzes justament quan quedes parlar més de feina, no? Com allò burocràticament, les reunions de tal, que no pas estar amb les teves amigues, que és lo xulo de Gent de Merda. I al final arriba un punt on totes decidim que volem decidir precisament com acabar aquest projecte. Que les coses costen molt d'acabar-se, que és molt difícil dir això va bé però hi poso un punt i final i per tant pensem sobre tot això i decidim acabar-ho el millor que podem. De fet, vau començar en un moment en què no hi havia tants podcasts en català, no? 7 anys més tard el panorama és força diferent. Penseu que Gent de Merda heu tingut com un paper també en aquest sentit? O sigui, us sentiu com una mica referents? O sigui, jo crec que un mateix no es pot dir referent, ho han de dir els altres, no? D'alguna manera, però sí que crec que sí que vam tenir un paper sens dubte. O sigui, quan nosaltres vam començar, el nostre referent era la Sotana i eren, que ells porten molt de temps, i eren tot de nois al voltant d'una taula i nosaltres vam dir, doncs, per què no hi ha un projecte, un podcast de noies al voltant d'una taula, no? Com que això normalment acostuma a costar més, vam dir, doncs el fem nosaltres mateixes i el vam crear. Llavors sí que és veritat que era un moment on aquesta modalitat de podcast i de veus femenines, tal com nosaltres ho fèiem, i en català no existia. Per tant, sí que crec que d'alguna manera vam marcar una mica un punt inicial i a partir d'aquí han passat moltes coses amb moltíssima gent. Clar, quan vau començar entenc que no us plantejàveu que estaríeu no sé quants anys fent el podcast. És que no et planteges res. De tota manera, teníeu l'expectativa de voler fer forat en el món comunicatiu català o era una mica una cosa com per provar un divertimento? Era un divertimento. Sí que pensàvem en el present. O sigui, és que no pensàvem en el futur. És que voler fer un forat quan sents que realment, precisament, és que el que sents és que no hi caps. Per tant, el que fas és inventar-te una dreçareta teva. No penses en fer forat, perquè és que ja està fora del teu sistema d'alguna manera, saps? Llavors, no, volíem senzillament crear-ho i a veure què passava. I llavors potser sí que a mesura que anàveu avançant, clar, també això va canviant, no? Aquesta idea de... O sigui, ja vas veient que et vas situant també en un mapa comunicatiu, no? I que suposo que això també us ha generat com preguntes al llarg d'aquestes temporades, no? De dir què volem fer o com volem continuar. Sí. El que passa és que, ja et dic, és un mapa comunicatiu alternatiu a tot el que tu clàssicament coneixes i no sé, no et sabria dir si ens ha obert portes a altres mitjans. Poder sí, però no ho sé, no és allò que diguis m'han fitxat després a algun altre lloc perquè he estat a Gent de Merda. No sé, diria que no. Almenys en el món dels mitjans crec que hi ha com els mitjans clàssics i després els podcasts i no sempre s'interrelacionen gaire.
Però no era ben bé la teva pregunta aquesta. Tu què em preguntaves? Que si al llarg d'aquests anys, o sigui, que aquest esperit inicial de anem a provar, clar, va canviant, no? En les diferents Exacte, temporades sí. I suposo que potser, no sé, quan portes 3 anys fent-ho hi ha un moment que dius, ostres, estem fent alguna cosa, ens escolta bastanta gent, no? Sí. Que sí que potser creix una mica més aquesta sensació que estàs fent alguna cosa que va més enllà d'aquesta cosa d'anem a fer un podcast entre 4 amigues. Sí, o sigui, a poc et vas adonant que la gent t'escolta i sobretot ens ha passat més quan al cap d'uns anys vam començar a fer directes i vam veure que la gent venia als directes i clar, això sí que era realment la constatació de... És que tampoc mai hem mirat gaire les visites perquè com que tenim aquesta dinàmica interna de que realment ens ho passàvem bé fent-ho, no era tan important, però sí que llavors quan ho fèiem en persona dèiem, hòstia, doncs aquesta gent és de carn i ossos i a més o menys tots tenen un mateix perfil, que això és molt graciós, haver enganxat com un tipus de persona bastant concret. I llavors també doncs, et vas plantejant més el podcast, doncs això, a poc el vas professionalitzant. Que ja et dic, està bé, però també crec que la gràcia és mantenir aquesta alegria inicial durant el màxim de temps possible. Saps? De fet, justament també et volia preguntar sobre aquesta evolució general, no només vostra, sinó doncs, d'aquests 7 anys en el panorama comunicatiu o en el món dels podcasts, no? D'alguna manera. Sí que potser també s'ha professionalitzat tot una mica més. No sé si creus que s'ha perdut justament aquesta espontaneïtat. Mira, és que jo crec que els projectes que neixin perquè ells volen sempre tindran aquesta part d'espontaneïtat. Però també és veritat que quan tens referents a qui que els ha funcionat, que no era una cosa que nosaltres tinguéssim, perquè en aquell moment, per exemple, la Sotana funcionava, però tampoc havia fet el boom, ni els seus membres havien aconseguit feines a altres llocs, ni res, saps? Funcionava per ells sols com a amics. Tampoc tenies aquesta referència i, per tant, creaves per crear. I suposo que ara, com que hi ha una mica més d'història darrere, doncs pot ser que algú comenci i ja comenci pensant que pot arribar com a mínim al lloc on han arribat els altres. Clar, nosaltres aquesta perspectiva de creixement no la teníem. Però, tot i així, no sé, jo crec que tot el que comença amb ganes i sobretot amb aquest punt autogestionat doncs acostuma a tenir aquesta vidilla i que, com sempre, el que és difícil és mantenir-la en el temps. És que això sempre passa, i més en projectes que normalment són precaris, costa que es monetitzin. Nosaltres vam tenir la sort d'entrar sota el paraigües de Ràdio Primera Sound, però hi ha molta gent que no i que fa anys que fa podcast ben bé doncs, amb la seva pròpia estructura. Això és molt difícil, aguantar anys fent d'aquesta manera, ja ho sabem, els projectes precaris, autogestionats, tal, i arriba un punt que genera molt desgast. Per tant, una mica creus que el secret també és mantenir justament aquesta essència de voler-ho fer sense pensar que estàs adreçant a algú? Totalment, i per mi com el més important és això, és que sigueu amigues, o sigui, que realment tingueu ganes totes de quedar per fer aquell programa i xerrar i tal, i això aquesta essència és la que s'ha d'intentar mantenir a tota costa, crec. Comentaves que teniu, quan va començar a venir gent als vostres programes, no? Que hi havia un tipus de públic també semblant, no? I què els uneix? El tema generacional, el tema que els faltava potser alguna cosa, o sigui, que ompliu també un buit en aquest món doncs, que vagi més enllà dels mitjans convencionals? Jo crec que els uneix una representació de la gent normal, d'alguna manera, perquè tothom que ens trobàvem era molt normal, o sigui, com catalans classe mitja, persones interessades, mitja baixa, persones interessades amb una mica per la cultura, amb ganes de pensar, però alhora tampoc no especialistes en alguna cosa. És que és això el que ens hem trobat, que crec que en realitat és com bastant el que som. I de vegades crec que segurament hi ha com representació de lo més baix i de lo més alt i quedava com una mica a la part del mig. I allà estàvem nosaltres i crec que la gent que ens ha escoltat és aquesta, sincerament. O sigui, crec que si fem una lectura de classe és bastant així. Tothom diu que la classe mitja no existeix, potser no existeix, però dins de la classe baixa mitja que som, també dins dels perfils diferents que hi ha gent de merda, però com més o menys hem arribat a la gent que és literalment igual que nosaltres i que potser no tenia cap podcast en català, que no parlés de futbol, que això sí que existeix, doncs que es dirigís a ells o que ells s'hi poguessin sentir reflectits. I creus que hi ha un tema generacional també? És a dir, que hi ha com Majoritàriament sí, perquè la gent que ens escolta, doncs això, normalment són 20 i pocs, 35, no? 25, 35, diguem, però també ens escolta gent més gran. És que ens ha escoltat molta gent
per voler saber, o sigui, per ganes de saber què diu la gent jove. Entendre aquesta part, trencar la bretxa generacional, no? Sí, i això la veritat és que era molt xulo, perquè venia gent gran i et deia, mira, jo tinc 50 i pico, 60 i pico, o tal, bueno, gent gran. I ens deia, ostres, i molta gent que ens deia, ai, sou intel·ligents, I tu dius, ja, tio, o sigui, quina imatge tens, no?, sí, què et penses de la gent jove, però clar, és que també arriba un punt on també passa això, que jo ja no em sento gent jove, saps? Llavors, han de venir altres per sota. I de tota manera, clar, les entrevistes que fèieu també portàveu, no sempre era gent d'aquesta franja d'edat, no? Llavors suposo que això també, doncs... Mira, de fet, les entrevistes que més han funcionat han sigut amb gent més gran, moltes vegades. És que hi ha una entrevista que ens fa molta gràcia que funcionés, que era una dona que es diu la Mireia Grossman, que parla sobre el sòl pèlvic, i allò va tenir una de visites per parlar d'això d'exercicis del sòl pèlvic, de vagina, de no sé què, de no sé quant. I no és cultural, que nosaltres som més del perfil cultural. Llavors, no saps mai què li interessarà a la gent i òbviament, els convidats poden ser de totes les edats i hi ha gent interessant en totes les franges d'edat, mentre tinguin coses a dir. No? Clar. Ara feia referència al tema cultural, no? Teniu que era un podcast... Parlem en passat ja, dèiem que era gent de merda. Era un podcast que feia periodisme cultural d'alguna manera o era un podcast d'entreteniment en què hi havia molts convidats i convidades del món cultural? Nosaltres és un debat que hem tingut milions de cops, perquè és que era cultural com per obligació pel nostre perfil que teníem, però alhora és això, doncs la Mireia Grossman sòl pèlvic, saps? Vull dir, per mi era més cultural, no tan entès com a cobrir l'agenda cultural, sinó més d'entendre cultural des d'una manera quasi sociològica, filosòfica, tal, de senzillament treure temes que ens interessen i que això expliquen el nostre món a dia d'avui o els nostres interessos, i això també explica culturalment què està passant en el nostre món. I alhora també el vostre podcast, la conversa té un paper important, no? Fins i tot hi ha hagut alguns episodis en què no hi havia ningú i no passava res, no? La conversa és importantíssima i és el més divertit del món i és que per mi és indispensable, és que per mi les converses són dels majors plaers de la vida, allò que estàs fent birres amb els teus amics i hi ha una conversa, és que és el que busquem, no? Bueno, jo almenys ho busco molt i sí, de vegades no teníem convidat i xerràvem i de vegades aquests programes tenien més visites, fins i tot, perquè la gent li interessava o se sentia més com reflectida en nosaltres, no ho sé, els interessava, de vegades tenint-nos allà. També intentàvem no dir tonteries, o sigui, dins del que som. Que tingués un sentit, no? Que tingués un cert sentit, una certa orientació i almenys que obrís unes preguntes, ni que fos, no? Que no tinguem totes les respostes. Clar, de fet, d'alguna manera també és una característica dels podcasts, la idea aquesta d'un podcast conversacional, no? Que no només sigui com un guió o una entrevista. Sí, i em pregunto si és una etapa dels podcasts, perquè realment han sigut molt així els podcasts inicials. A Catalunya n'hi ha molts, crec que en part, un altre cop, gràcies a la referència a la Sotana, que també és així. Ells tenen seccions, però és molt així també conversacional. I llavors hi ha molts podcasts d'aquest estil a Catalunya. També s'haurien de provar altres formats. I penso, per exemple, amb la Mar Vallverdú, que no és conversacional i és ella mirant a càmera i explicant les seves teories, i funciona superbé. I jo ara, per exemple, estic fent un podcast que es diu La Contracoberta, que és de literatura, i parlo amb un expert en literatura i no és conversacional, és una entrevista com sèria amb persones que en saben molt i també funciona. Llavors, hem de, crec que, ser més creatius amb això i a veure què surt. Sortir una mica d'aquest... que de vegades passa de voler repetir sempre aquest mateix patró que funciona, no? Em volia preguntar també justament com veus ara una mica el panorama del món dels podcasts en català ara mateix, en un moment com l'actual. Creus que passa per un bon moment? Jo crec que sí, que n'hi ha molts. El meu patiment sempre és quan duraran, perquè com a persona que n'ha fet un durant 7 anys sé que això, que costa de vegades trobar el moment, que la vida va canviant, que tothom s'ha d'adaptar, etc. Però crec que si la gent aguanta, que és com el que jo els diria, de dir, feu projectes amb vocació d'intentar que aguantin per si sols, poden sortir coses molt xules. Hi ha gent diferent, hi ha gent jove i, no sé, també tinc ganes d'escoltar-los des de la tranquil·litat de no estar-ne fent jo una conversació. Amb una pressió diferent, no? Perquè què penseu que us ha donat gent de merda? No sé si n'heu parlat també en aquest final d'etapa, no? És que ens ha donat molt.
és que el més important és l'amistat. Després, una altra cosa que ens ha donat és l'espai, perquè és això, o sigui, nosaltres érem periodistes joves, algunes ja treballaven en mitjans, d'altres, l'Ofèlia no és periodista, l'Ofèlia és músic, però almenys en el meu cas, jo treballava a Núvol, però em faltava un lloc on poder fer sentir més la meva veu, on poder abordar temes que m'interessaven més enllà de la cultura, on poder xerrar, i és que de vegades, sobretot quan ets jove i comences, i quan ets gran també, no tens aquest espai, no tens l'accés, no saps com entrar, o és igual, envies whatsapps de presentadors i tal, i ningú veu en tu res com per agafar-te a treballar, saps? Llavors, al final, a mi això és un dels grans ensenyaments, que és que t'ho has de fer tu. I que especialment en un món de mitjans clàssics on hi cap poca gent, on està tot agafat pels pèls, on no se sap quins mitjans sobreviuran i quins no, on també hi ha molts egos. Al final, si tu et pots fer el teu projecte i tens la sort que funciona, doncs potser viuràs millor, saps, d'alguna manera. No ho sé, potser tinc poca fe. Però no, m'agraden molt els mitjans tradicionals, però és veritat que en la meva carrera laboral complicades, no he viscut com això, saps? Clar, en aquests 7 anys l'ús social de la llengua també ha anat caient, no? Però en el món comunicatiu sí que és veritat que estan creixent més propostes en català, tant en l'àmbit doncs, també de, com amb el canal Someva, per dir-ho d'alguna manera, com també doncs, dels altres podcasts que van per lliure, no? Sí. Clar, creus que s'ha crescut prou o n'hi hauria d'haver encara més justament perquè existeixin més espais referents i perquè no es perdi aquesta part d'ús social? Sí, jo també vaig fer Canal Malaia fa uns anys per impulsar el català i crec que realment des d'on estàvem quan vam crear Canal Malaia, que precisament el vam crear perquè quasi no hi havia projectes en català a les xarxes socials, fins ara el canvi és increïble. Hi ha moltíssima més gent que crea en català, si tu realment els mires et surten molt més, l'algoritme de TikTok també afavoreix més les llengües regionals, a la Xina serien llengües regionals, que no pas altres algoritmes. Vull dir que crec que sí que s'ha millorat en contingut, també en diversitat de contingut, de temes, de formats, etc. Que no tots són podcasts, en realitat hi ha moltes altres coses. I llavors crec que hi ha gent que diu que falta més contingut seriós, que segurament també tenen raó, gent que creï més enllà de l'entreteniment alguna cosa més sèria. Això està bé, però jo també crec que sí, però que no en contraposició de l'entreteniment, vull dir que el català ha d'arribar a tot arreu. I després també penso això, que la gràcia també és que en realitat creiem molt en això del somni americà, de que tu fas un TikTok o fas un tal, ho petes i ja tal, i de vegades passa, però això passa poc, i molts cops el que funciona és més aviat la feina de formigueta, de ser recurrent i de que la gent vagi veient la teva cara i et vagi reconeixent i a poc anar creixent. Llavors també és important no buscar l'èxit ràpid d'alguna manera, sinó anar fent formigueta i a veure si els projectes poden durar i els referents poden ser més amplis, no? Potser? Sí, i també com assentar-se bé, saps? O sigui, no sé si és correcte ara la paraula assentar-se, però que realment això, especialment a TikTok, tenir temps, no? I tu, sí, perquè tu, o sigui, a dia d'avui el contingut funciona de manera que tu et trobes molta gent que no saps qui és i et pot agradar el seu vídeo i fas like i tal, i després t'oblides d'aquella persona. I això està bé i ha d'existir. I després també crec que hi ha d'haver influenciadors, influencers, tal, a llarg termini, que calin en la gent i que serveixin realment perquè tu tinguis algú al cap quan vas a fer una cerca, de dir, doncs ara vull consumir aquesta persona en català i sé qui és i la busco també, no només me la trobo. I ha de ser tot. Clar, suposo que és evident que també tot està canviant molt de pressa, també en el món digital, i per tant és un procés que tampoc és immediat. Clar, és que són carreres que és el que et dic, que ens creiem molt amb el somni aquest d'un TikTok copeta i tal, però per exemple és que la Dulceida té un imperi, que té un imperi, que aquesta tia va començar fa moltíssims anys fent vídeos de YouTube, no és que hagi sortit ara, i molta gent que es dedica a això porta molts anys treballant i picant pedra. I també s'ha anat una mica tard en el món català. Clar, i a part a Catalunya anem tard, sens dubte la primera va ser la Juliana Canet i realment ella és la demostració de molta constància, que al final jo també penso, vaya ganes crear vídeos cada dia durant tant de temps i la Juliana està allà i està motivada i li agrada i ho fa, i com ella molta gent, però que han vingut després d'ella, diguem,
i això és important, tot aquest temps per construir coses, per després que tingui sentit que estiguis a un programa de ràdio, que surtis a altres llocs, és així. El temps és important i és contraintuitiu en el món digital. Acabem, sembla, doncs, una mica també d'una banda parlant de què trobes a faltar al món dels podcasts en català. I després també et volia preguntar, te les dic les dues perquè així es poden complementar l'una i l'altra, seria doncs, que ens recomanis un podcast en català que no et perdis, no? Vale. Què trobo a faltar? Haig de dir que jo trobava a faltar un podcast de literatura, però ja l'he creat. O sigui, perquè... Has trobat la solució, has portat la solució. La meva solució sempre és la mateixa. Trobes a faltar alguna cosa, fes-ho. I jo, com a persona que m'agrada molt la literatura i que, òbviament, doncs, com tothom, no tenim temps de llegir totes les biblioteques del món, doncs m'hagués agradat tenir més cultura sobre els meus clàssics i un programa més així. Hi ha programes de literatura a Catalunya i que estan molt bé i normalment també barregen clàssics i contemporani. Llavors, en el meu cas, faig aquest podcast que es diu La Contracoberta amb l'editorial Barsino, que és ben bé sobre autors morts importants de la literatura catalana i a mi això m'encanta i aprenc molt fent-ho i penso que és un podcast que a mi m'agradaria escoltar. I espera't, i l'altra pregunta... Si ens recomanes... O sigui, què trobes a faltar i després, doncs, això, alguna recomanació d'algun podcast que no et perdis d'aquest món en català, si pot ser. Mira, us recomanaré un podcast que és que jo em pixo amb elles i de vegades fins i tot us diré, m'agafa mal de cap també, però és que penso, són un altre món i fan molta gràcia, són molt divertides, que són la Trinae, que és un podcast, també és de Ràdio Primavera Sound, ho sento pel corporativisme, que gent de merda també estàvem allà, però són superdivertides, són joves i és aquesta gent que demostra la intel·ligència això, com d'una manera sense ser com pedants i tal, senzillament amb molt sentit de l'humor i elles expliquen els seus temes, el que els interessa. Jo m'ho passo molt bé i tinc una mica la sensació que suposo que tenia la gent més gran que jo quan escoltava Gent de merda, que és tenir l'orella posada no només amb un contingut juvenil, sinó també com amb un llenguatge, amb una forma, amb expressions, sí, no sé. Poder entendre aquest univers, no? Però és que fins i tot d'apuntar-me de dir, ara aquesta expressió, aquesta frase, aquesta paraula, què vol dir? I això m'agrada. Doncs moltes gràcies, Clàudia Rius, de Gent de merda. Gràcies a vosaltres. Moltes gràcies per passar avui per l'Observatori i fins aviat. Gràcies. Les veus de Mediacat. Joan Vila i Triadú. Escriure sobre comunicació i periodisme és apassionant i delicat alhora, perquè sovint has d'opinar sobre col·legues de professió o mitjans de comunicació. Però sort que tenim un espai com aquest a Mediacat on pots dir de tot si ho fas raonadament i amb respecte. Com seria fer un cafè amb el teu pitjor enemic? És la premissa d'un projecte digital per abordar narratives contra les persones trans que hem explicat aquest mes a l'Observatori LGBTI+ de Mediacat. Ens ho explica el seu coordinador, Víctor Justes. Aquest experiment es diu Diàlegs Impossibles. Les entitats La Intersección i Commons van recopilar milers de tuits de la xarxa social X amb arguments contraris als drets de les persones trans i no binàries des de diferents enfocaments. L'enfocament anti-woke, el de la feminista radical que creu que defensar els drets de les persones trans esborra les dones cis, o els que s'agafen a la protecció dels menors i a la defensa de la família tradicional. I a partir d'això van generar chatbots per poder conversar amb ells. Amb quin objectiu? Doncs, d'una banda, el d'entendre quines són les frases antitrans més repetides i que més connecten amb les emocions del públic. I de l'altra, el de poder perfeccionar els contraarguments per defensar els drets de les persones trans i també trobar-ne de nous per generar més empatia. Si entreu a l'Instagram o al YouTube de Mediacat, podeu trobar un vídeo on t'expliquem més i amb un punt d'humor. I per què són rellevants experiments digitals com aquest? Doncs perquè les persones trans i no binàries porten molts anys sent el centre de durs combats polítics i de guerres culturals molt brutes. Si ets una persona trans o no binària i ets activa a xarxes socials, t'arrisques a rebre missatges d'odi. I aquest odi comença a les xarxes, però sovint també acaba amb agressions al carrer. Per això és important construir aliances profundes entre organitzacions i activistes LGBTIQ+, investigadores, comunicadores i periodistes. I també construir refugis digitals com aquest per poder experimentar, trobar-nos i pensar estratègies perquè l'impacte del missatge a favor dels drets humans sigui més eficaç i guanyi la partida a l'odi.
Les veus de Mediacat. Pep Simó. Les xarxes socials han convertit l'enriquiment individual en un ideal aparentment a l'abast de tothom. Però entendre l'economia no és només aprendre a fer diners, sinó comprendre com funciona un món complex ple de desigualtats. I tanquem aquest últim episodi de l'any amb un repàs dels incidents registrats durant tot aquest 2025 al mapa de la censura. Ens en dona tots els detalls la Gemma Garcia, coordinadora del mapa de la censura de Mediacat. Sí, Carme, és una xifra lleugerament inferior a la de l'any anterior, però així tot tornem a constatar que l'extrema dreta, sovint des de diferents governs, és un dels principals causants i a més enguany Aliança Catalana pren protagonisme. El Partit Català d'Extrema Dreta ha denunciat el periodista de Nació Manresa, Pere Fontanals, acusant-lo d'instigar una protesta ciutadana davant la seva parada el dia de Sant Jordi. Precisament hem de recordar que Fontanals, juntament amb Joan Serra i Martí Oliver, és un dels guardonats amb l'11è Premi Ramon Barnils per la seva investigació sobre la història no explicada d'Aliança Catalana. Més tard, per la Diada, militants del partit van expulsar TV3 de l'acte al Fossar de les Moreres. Entre crits de TV3 manipuladora, l'equip va haver de ser escortat pels Mossos d'Esquadra. Si ens remuntem a principis d'any, hem de destacar que desenes de periodistes catalanes van fer públiques agressions i actituds masclistes que han patit al llarg de la seva carrera. Ana Polo va ser la primera en fer-ho, però la van seguir Alba Carreras, Lucía Ramis, Eva Piqué, Marta Roqueta, Marta Montaner, Patricia Centeno, Gina Tost o Montse Armengou, entre tantes altres. I precisament un informe de Mediacat de finals de 2024 recull que més de la meitat de les periodistes catalanes encastades ha patit assetjament sexual en l'exercici professional. També hi ha hagut diversos casos causats per cossos policials. Doncs sí, s'han concentrat durant les protestes a la tardor contra el genocidi a Palestina. Vam recollir diversos casos que vulneren el dret a la informació i que estan relacionats amb l'actuació dels Mossos d'Esquadra. A principis d'octubre, diversos periodistes van patir els efectes del gas pebre llançat per la policia catalana durant una protesta al port de Barcelona. Els agents van llançar aquest compost químic, que és molt irritable, a un petit grup de manifestants que s'havien acostat a la línia policial i als periodistes que ho estaven cobrint. Els professionals anaven identificats amb armilles i braçalets. Just l'endemà, el 4 d'octubre al vespre, els Mossos també van utilitzar el gas pebre per dispersar manifestants de la plaça Catalunya i també van afectar periodistes acreditats. I finalment, uns dies més tard, el 15 d'octubre, durant la vaga general per Palestina, van tornar a llançar gas pebre contra un grup de gent que estava asseguda davant l'accés a un aparcament de l'estació de Sants. Pretenien impedir la sortida de l'autocar de l'equip israelià Hapoel de Jerusalem, que disputava un partit de bàsquet a Manresa. Entre les persones afectades hi ha la fotoperiodista Joanna Chichelnitsky, que anava identificada. Juntament amb altres 5 persones s'ha querellat contra aquesta actuació policial. A més, aquell dia, el fotoperiodista Joan Gálvez, que cobria la manifestació al voltant del consolat d'Israel, va rebre l'impacte d'un projectil de foam al braç a molt poca distància. En aquell moment, de fet, no hi havia cap situació de tensió o aldarulls i Gálvez anava visiblement identificat. L'afectat també ha presentat una querella amb el suport d'Iridia i el Consell d'Europa investiga el cas. Les veus de Mediacat. Eric Lluent. Sovint, quan parlem d'intel·ligència artificial, temem que els robots de torn ens facin perdre la feina, però el perill no és aquest. El perill real, l'amenaça de la qual hauríem d'estar parlant als mitjans, és que gran part de la ciutadania cregui que existeix quelcom que realment no existeix. I així arribem al final d'aquest 34è episodi de l'Observatori, el podcast de Mediacat que és possible gràcies al suport de la Generalitat de Catalunya. Moltes gràcies a totes les col·laboracions que hi han participat i a l'Albert Avilés al control tècnic i al muntatge. Fins l'any que ve!